Hola, escuts químics. Benvinguts a la visita virtual al CECAT, el Centre Superior de Coordinació i Informació de Protecció Civil de Catalunya. Com veieu, en aquesta sala sempre hi ha algú de guàrdia vigilant tots els riscos i comprovant si hi ha una possible emergència i... Sembla que està entrant una emergència. Llavors, ens confirmes que hi ha fuita d'una substància tòxica i que podria afectar l'exterior? Entenc que a causa del problema que heu tingut, també hi ha fuita d'un producte inflamable, que podria... En 45 minuts? Entesos. Sí. Des de Protecció Civil activem el pla d'emergència química a les sirenes. Heu escoltat Escuts Químics? Una empresa química de la vostra zona ha tingut un problema i necessitem que ens ajudeu a confinar la població. Esteu preparats?